Bé, estem amb Xavi Garcia, entrenador del Club Hoquei Palafrugell. Xavi, avui derrota. És derrota, ja està, al final allà vam guanyar per la pilota parada i aquí hem perdut per la pilota parada, ja està, és que no hi ha més. Vull dir, quan nosaltres no sé quantes pilotes parades hem fallat i ells hi han entrat, llavors això es nota al final del partit, però per joc no estic gens descontent. No ha sigut un partit de joc molt superior a nosaltres, el marcador ens marca la pilota parada, no sé quantes anys n'han fet, i nosaltres hem fallat, em sembla que 3 penals i dos o 3 faltes directes. Fallant 5 pilotes parades nosaltres, això es nota al final del partit. A la mitja part heu marxat amb 1-3, després heu aconseguit empatar el partit, aquí potser us ha donat una mica d'esperança, al final no han sortit. Sí, però quan estàvem empatats ells han tingut un penalti, han tingut una falta directa, llavors aquí han tornat a trencar el partit i tornar a remuntar era molt complicat. No estic descontent, la veritat, pel joc que hem fet i per l'actitud dels jugadors i perquè hem anat fins al final. Llavors era un partit que, allà va passar això. Allà va passar que nosaltres ens van entrar 4 pilotes parades directes a dintre i avui ha sigut al revés. Res més que això. A nivell de joc no estic pas descontent de... O sigui, no ens han jugat allò de dir molt superiors a nosaltres. La pilota parada, avui és dels dies aquells que dius la pilota parada fa mal, totalment. Podríem dir que sempre diem un dels primers objectius és el de sortir a competir, aquest l'hem complet. Sí, jo penso que sí, que hem complert, hem jugat. El que passa que, clar, quan passen aquestes coses és molt difícil de valorar el partit. Ara ells estan molt capbaixos, però lògic, normal. De la mateixa manera que quan vam anar allà ho estaven els altres. Però a seguir treballant aquesta setmana una mica de festa i a preparar els 8 partits que ens queden encara. Perfecte, merci Xavi. Vinga, va, vosaltres. Bé, estem amb Pere Vàries, entrenador del Club Patí Calafell. Pere, una victòria més amb golejada molt important que us fa empatar-vos a punt justament al Palafrugell i que us dona una mica més de tranquil·litat per aquestes últimes setmanes. I tant, victòria importantíssima per nosaltres. Tenim moltes ganes de sortir de la situació que estem. Crec que al llarg de la temporada hem merescut més dels punts que tenim, però la realitat és aquesta, ens tocarà patir fins al final i per nosaltres són 3 punts importantíssims. Si ara ens fem forts a casa, la permanència ja ara que la tenim a tocar ens hem de fer forts a casa. Si ho aconseguim, doncs, penso que l'aconseguirem relativament còmode. I més enllà del partit d'avui, que per mi era molt important, i a més prèvia de Setmana Santa, poder agafar uns dies de descans en victòria, que sempre el regust és molt més bo. Més enllà d'això, també el fet que comentes del gol a barrage amb el Palafrugell. Sí, és cert que ells tenen menys partits que nosaltres, però veurem al final de la temporada si també això ens pot donar un plus a l'hora de millorar la classificació. Has vist dues meitats molt diferents, perquè la primera heu marxat tranquil·lament amb un 1-3, després us han empatat el partit a la segona, però llavors heu començat a fer gols i ja no teníeu aturador. Sí, bé, la primera part ha sigut més de més control, penso que m'ha entrat molt bé el partit, evidentment els gols t'ajuden a estar més còmode, però amb l'1-2 que també canviava un altre cop tot, s'obria un altre escenari, però penso que hem tret menys rèdits del que potser ens mereixíem a la primera part, i potser a la segona hem sigut molt efectius, sobretot després del 3-3, tant de pilota parada com les ocasions que en teníem hem sigut molt efectius, però la primera part ha sigut més de control nostre i la segona, forçat pel Palafrugell, evidentment, el partit s'ha trencat molt més i penso que el resultat és just. Hem generat moltes ocasions quan el Palafrugell s'ha obert, però ens queda una mica un regust de boca en el sentit que hem comès masses errades no forçades o pèrdues de bola en zones complicades on el Palafrugell podia entrar dintre el partit. No ha sigut així perquè el nostre porter també està molt bé avui mantenir-nos amb la distància, però el regust que ens queda és aquest, que quan el Palafrugell ha volgut trencar el partit, segurament per l'angoixa de la classificació, que no et deixa estar prou còmode, doncs no hem sabut resoldre tot el bé que havíem de resoldre. Al llarg de la temporada semblava que les faltes directes eren com una assignatura pendent, avui molt bé. Molt bé, a més, mira, no anant més enlluny que el partit que vam jugar fa un mes amb el Palafrugell corresponent a la primera volta, el Palafrugell ens guanya amb 4 pilotes parades i nosaltres crec que només en fem una. Imagina com canvia un partit, d'aprofitar-les o no aprofitar-les. Intentem treballar, d'analitzar els porters rivals, analitzar els seus llançadors, intentar millorar, que el nostre porter millori, que els nostres llançadors millorin. Avui hem tingut la sort que, a més, ens ha donat tot de cara i ho hem encertat tot, que això també crec que ha sigut un 100%, això és gairebé inimaginable en hoquei patins i, a més, el Xano, el nostre porter, ha estat molt bé. Molt content perquè, al final, mira, la pilota parada hagués pogut canviar el partit completament, un partit que guanyés 4-8, si l'efectivitat hagués sigut al revés, segurament se l'hagués endut el Palafrugell. Doncs moltes gràcies, Pere, felicitats per la victòria. Moltes gràcies.
Bé, estem ara amb Oriol Palau, jugador del Club Patí Calafell. Oriol, avui has tornat a jugar després d'un mes i poques setmanes d'aturada per la pilota que et va donar fa uns partits. Com t'has retrobat amb la pista, les sensacions? Bé, la veritat que molt bé, no? Ja portava diversos dies entrenant, sí, les sensacions són estranyes, sobretot de cara a mirar la pilota, al toc, no? El que diuen la vista perifèrica o la visió perifèrica. Però bé, la veritat que el partit doncs, entres amb una tensió, te n'oblides de tot una miqueta i bé, content i res, fins la pròxima. A més, has tornat amb una victòria amb golejada, o sigui que suposo que millor impossible. Sí, molt contents, no? Sabíem que eren 3 punts molt importants, que després del partit d'anada doncs, també en teníem més ganes, no? Pel rival, perquè estan fent una gran temporada i també fer un cop de puny sobre la taula, deien aquí està el Calafell i demostrar-nos a nosaltres mateixos el que podem fer. Com has vist el partit en general, la primera i la segona meitat? Jo crec que hem dominat la major part del partit, sí que el Palafrugell ha fet el seu joc i a base dels nostres errors doncs, s'ha ficat dins el partit. També és el seu joc, no? Ho sabem, ho aprofita molt bé, per això està on estan aquest any, però bé, crec que el resultat és just i també sort que el Xano ha fet un partidàs i per això la diferència tan àmplia. Podríem dir que tant en el partit d'anada com el de tornada la pilota aturada ha estat decisiva, en aquell cas pel Palafrugell i en aquest cas per vosaltres. Exacte, sí, i és el que tothom diu, no? Un punt molt important en el hoquei d'avui en dia, la pilota parada, avui ens ha caigut de cara, esperem que continuï així, sobretot el Martí i el Xano i l'Eloi, que són uns grans especialistes. Com encareu ja el final de temporada, perquè estem ja a punt d'acabar-la? Sí, semblava que no acabaria, no? Bé, ara estem a mitja taula, crec que podem prendre'ns al final de Lliga amb un pèl més de tranquil·litat, sabent que els de sota apreten molt, que està tot molt apretat i bé, descansar una setmana ara per Setmana Santa i recuperar forces de cara al final de Lliga i si es fa a CES també. Moltes gràcies i felicitats per la victòria. Merci a vosaltres.